L'Oficina de Defensa dels Drets Lingüístics ha rebut 61 casos de reclamació des de la seva posada en marxa al desembre de l'any passat. Ho ha explicat el conseller Miquel Company, que ha comparegut davant del Parlament per explicar el full de ruta de la seva conselleria. El conseller ha dit que el projecte de llei de la ciència avança a bon ritme i que podria aprovar-se abans de l'estiu. També ha destacat que part dels 885 milions d'euros del fons europeus aniran destinats al sector cultural, que ha reivindicat com a suport de la societat durant aquesta pandèmia. La situació excepcional de la pandèmia mundial ha fet evident que la cultura ha estat fonamental per poder afrontar el confinament. En molts casos ha estat la millor i quasi bé l'única manera de mantenir la interconnexió de la societat, d'omplir de sentit els dies més durs del confinament, de donar ànims quan més falta ens feia, capaç de calmar l'angoixa de la situació